Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així els contarem l'actualitat de la Pobla dels últims dies. Este dimecres s'ha commemorat el Dia contra la Violència de Gènere i a molts pobles la cita s'ha fet a les 12 a la porta de l'Ajuntament. En l'acte de la Pobla han participat alumnes de l'Institut, representants de la societat civil, veïns i representants polítics. A les 12 en punt, regidors, veïns i treballadors de l'Ajuntament s'han concentrat a la porta del consistori per commemorar el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. La regidora d'Igualtat i Drets Civils, Regina Llabata, ha estat l'encarregada de presidir este acte. En ell s'ha donat cabuda a diferents representants de la societat civil que han llegit diferents manifests. Encarna, per part de l'associació Tírius, ha fet referència a l'assetjament com a una de les vessants del maltractament. Las víctimas se ven indefensas, con miedos y hasta vergüenza. Per a mi una dona amb el millor títol que una dona... Ramon Balaguer, veí de la Pobla i vinculat a nombroses causes en el municipi, ha destacat la lluita de les dones al llarg de la història per ocupar el lloc que mereixen. I fer de pare i de mare. Durant tota la història, la dona ha estat considerada un ésser inferior. En l'acte han participat a més alumnes de quart de l'ESO de l'Institut La Vereda. Ells han donat lectura a diferents textos per denunciar diferents aspectes de la violència de gènere i insistir en la idea que la violència no cap en la relació de parella. Entre tots i totes ho podem fer. Podem lluitar i fer desaparèixer aquesta xacra social que no té res a veure amb el sistema democràtic i igualitari en què afortunadament vivim. Moltes gràcies. L'acte el tancava la regidora Regina Llabata amb la lectura del Manifest Institucional contra la Violència de Gènere. En la seva intervenció ha fet una crida a tots a actuar en aquest sentit i ha destacat el paper de l'educació. El germen de la solució està en l'educació dels més joves, per a formar generacions amb valors i amb fonaments sòlids de respecte i igualtat. Amb el desig de que el futur no hi hagi motius per a commemorar aquest dia 25 de novembre i convençuts de que no hem de deixar de treballar pel tal d'erradicar la violència masclista, signem aquest manifest amb el ferm compromís de fer tot el que siga al nostre abast contra el maltractament. Des d'ací volem dir-hi clar, ni una més. L'acte per commemorar el Dia Internacional contra la Violència de Gènere s'ha tancat amb un minut de silenci per totes les víctimes. Moltes gràcies a tots i totes per la vostra presència. Les famílies que tinguin fills en edat escolar sàpiguen que a partir de la setmana que ve comença el període per a demanar les ajudes dels llibres. Són fins a 200 euros. La regidora d'Educació ha donat a conèixer els detalls del calendari i la documentació que cal aportar. La regidora d'Educació ha reunit esta setmana el Consell Escolar per explicar com s'aplicarà el programa Xarxa Llibres a la Pobla. La iniciativa de la Conselleria d'Educació subvencionarà la compra de llibres de text. Donat que el període de sol·licitud és curt, s'ha posat un horari especial per a demanar-lo. L'Ajuntament ha organitzat un grup de gent de funcionaris que es van dedicar en exclusiva al tema de xarxa llibres per la premura de temps. Per això, aquestes persones estaran en la segona planta del centre social en horari de 9 a 7 de la vesprada, sense interrupció, a migdia també estaran, perquè la quantitat de xiquets, d'alumnat que tenim, més de 3.000, volem que vagi escalonadament i durant tot el dia per a facilitar també la conciliació del treball en la sol·licitud d'aquesta ajuda. Les ajudes es poden demanar de l'1 al 18 de desembre i s'ha marcat el següent calendari. De l'1 al 4 de desembre els alumnes dels col·legis públics, del 9 al 14 els dels col·legis concertats i l'Institut La Vereda del 15 al 18. Els alumnes empadronats a la Pobla i que estudien fora del municipi tenen fins al dia 18 de desembre. La documentació estarà disponible a la web de l'Ajuntament. Són dos documents que es poden emplenar a l'ordinador i cal entregar-los de manera presencial al centre social. A més d'aquests documents, cal portar la factura de la compra dels llibres i una fotocòpia, la còpia completa del llibre de família i una còpia del DNI.
El programa Xarxa Llibre subvenciona fins a 200 euros en la compra de llibres de text dels cicles de primària, secundària i formació professional bàsica. Les ajudes es donen de manera compartida entre la Generalitat, la Diputació i l'Ajuntament i es tramiten en este últim. Esta subvenció és una iniciativa que ha posat per primera vegada en marxa la Generalitat. Nosaltres valorem positivament esta ajuda, perquè ja no només és una ajuda econòmica per a les famílies per a pagar els llibres, sinó que també el que pretén és un banc de llibres i que no cada any els pares tinguin que fer un cost tan gran en material i en llibres. Valorem el fet de que els xiquets tinguin que reciclar, que sàpiguen que tot no és d'usar i tirar, sinó que poden reutilitzar i que altres persones aprofitar-ho després. La subvenció es cobrarà en dues fases i la segona anirà en funció de si els llibres es tornen en bon estat. L'Ajuntament de la Pobla ja ha publicat el llistat de xiquets admesos en el programa d'Esport Solidari. La regidora Iris Marco ha contat als clubs les condicions d'aquest programa dins la reunió que han mantingut esta setmana amb totes les entitats esportives. L'Ajuntament de la Pobla ha convocat els clubs i entitats esportives per donar a conèixer com funcionarà el programa d'Esport Solidari. Ja s'ha publicat el llistat definitiu de les famílies que podran acollir-se a les beques perquè els xiquets puguen fer esport de manera gratuïta i es demana als clubs que facin seguiment del compliment de les condicions. Se'ls va a donar als clubs el llistat i sí que se'ls va demanar i es va fer prou d'incapeu en que controlin l'assistència, perquè ja que es fa el desembolso, si una persona no està acudint, que se'ns informe a l'Ajuntament i així en la llista puga córrer i n'hi hagi un altre xiquet que es puga beneficiar del projecte. D'esta manera es vol que el pagament de despeses que fa l'Ajuntament s'aprofita al màxim. El programa d'Esport Solidari té una partida de 10.500 euros i amb ells es concedeixen 35 beques a xiquets i xiquetes de la Pobla. Es cobreixen les despeses de la matrícula i mensualitat de les escoles esportives. La reunió amb entitats esportives ha servit també per continuar amb la posada en marxa del Consell de l'Esport. Es vol crear aquest organisme que ha de servir per a prendre les decisions de manera participativa. La idea és que estiguin presents des dels esportistes, els clubs i escoles, els pares dels xiquets que assistisquen a les escoles i l'Ajuntament i la Corporació Municipal, de manera que se pugui tindre una visió més polièdrica i més global de la problemàtica a l'hora de discutir, de negociar, d'arribar a acords. Un poquet estar representades totes les instàncies que formen el món de l'esport en la Pobla. Amb aquesta reunió es vol també donar els passos per regularitzar l'ús de les instal·lacions esportives per part de clubs i entitats de la Pobla. Des de l'Ajuntament s'ha posat en marxa un grup de voluntariat pel medi ambient. Dissabte passat feien una acció de reforestació a la Manguilla. Repoblar un paratge natural i ajudar a frenar el canvi climàtic. Estos són els principals motius per als quals dissabte passat es pogueren veure diversos voluntaris mediambientals per la Manguilla aixada en mà plantant bellotes. Esta es la tercera actividad que se programa dentro del voluntariado ambiental. La primera que hicimos ya una plantación de bellotas, la hicimos en la zona de Llomallarga 1 y Llomallarga 2. Hoy teníamos previsto hacerla allí también, lo que pasa que como ha venido poca gente, pues lo que hemos decidido trasladarnos a la Manguilla y así intentar repoblar las zonas que se cortaron hace un año. Una acció ecològica impulsada per la regidoria de Medi Ambient amb la que es pretenia fomentar la creació d'un grup de voluntaris amb un calendari d'actuacions. Dentro de lo que es el voluntariado ambiental, lo que queremos hacer es establecer una programación y bueno, tenemos previsto dentro de poco intentar hacer algún tipo de actividad aquí dentro de la Manguilla, un poco para catalogar especies, que la gente pueda ver las especies que tenemos aquí en el paraje natural y que pues eso, se ponga en valor lo que tenemos. Iniciatives ecològiques que tenen darrere el suport de les institucions, però que compten amb una gran ajuda per part dels voluntaris. Alguns d'ells aporten alguna cosa més que el seu treball i el seu temps. És el cas d'Alejandro Alamà, ecologista de la Pobla, que va portar les bellotes per a la plantació. Tots tenim que contribuir a aportar el nostre gra d'arena per frenar el canvi climàtic en tot el possible. I bueno, pues plantar, se tracta de ficar una bellota senzillament en un clotet i això tardarà, pues, diguem, a partir del mes de març, abril, maig, és quan es comença a eixir la carrasqueta de 2 centímetres el primer any. I se tracta, pues, de voler tindre la voluntat de voler plantar. L'acció del dissabte consistia a plantar bellotes, una tasca senzilla que obliga a seguir uns passos per a poder veure uns pocs anys la feina culminada de manera satisfactòria.
agarrar una aixaeta i fer un forall de 8 o 10 centímetres i ficar la bellota dins del fons del forat, perquè 8 centímetres per què? Pues perquè els xavalins, els roedors, el que fan és procurar olorar-les i en seguida les escarben i traten de menjar-se-les. Entonces se trata de ficar-lo prou fondo a la bellota perquè també les xalaes, els 3 primers centímetres de la terra, quan vinguin les xalaes en enero i en febrer, pues, que no maten la bellota. I principalment és això, i que vull vindre gent a portar el seu granet d'arena i el millor possible entre tots per afavorir el frenar el canvi climàtic. El voluntariat mediambiental és una iniciativa de nova creació a la Pobla que pretén formar un grup estable de gent amb els que poder treballar de seguit. El grup de treball encara no és molt nombrós i s'espera més gent amb el pas del temps. Alguns dels voluntaris participen en activitats per tota la comarca. Estem conscienciats a la natura i s'han desforestat moltes zones de la comarca del Camp del Túria. Entonces pensem que això és el pulmó de la capital de València i s'han ficat en aquesta tasca a plantar arbres, bellotes. La setmana passada estiguérem en Llíria, que ens ficàrem en un autobús i plantàrem pins i bellotes. Així en la Pobla és la segona que fem i s'han apuntat al voluntariat de la Pobla de Vallbona, igual que estem en altres pobles també apuntats, i anem al Parc Natural de Pedralba a plantar també, i la setmana que ve també en tinguem una altra. Una sèrie d'iniciatives que comencen ara i que tenen com a objectiu fer xicotetes accions temporals que ajuden a fer que la Pobla siga més verda. Si este cap de setmana van a comprar a alguna gran superfície, és fàcil que es troben els voluntaris del Banc d'Aliments. Esta entitat celebra el cap de setmana la campanya de la Gran Col·lecta, una iniciativa per a replegar aliments que es repartiran entre les famílies necessitades. El president del Banc d'Aliments, Jaume Serra, s'ha reunit esta setmana amb els representants de les principals cadenes de supermercats i grans superfícies de cara a coordinar la campanya La Gran Col·lecta. Des de divendres i fins diumenge hi haurà en ells un espai per deixar aliments per a esta entitat. A la província de València participen en la campanya 174 supermercats i hipermercats i el Banc d'Aliments compta amb més de 2.000 voluntaris. L'any passat va ser una bona campanya i enguany es vol repetir xifres. L'any passat s'hi van replegar 1.237.000 quilos en un fin de setmana, repeteix 1.237.000 quilos un fin de setmana, i volguem enguany jo firmaria en igualar el de l'any passat. Aquests aliments són bàsics perquè sabeu que aquests aliments pues, n'hi ha de tot en quantitat i la idea que portem després és, com han fet aquests anys, dur-los a l'almacén, almacenar-los bé i fer un repart d'ells durant tot l'any tant als centres de benefici com a les famílies. Com ja es va fer l'any passat, les persones que acudisquen als centres adherits trobaran un estant amb voluntaris. Invitar al client que a l'eixida de l'hipermercat aporti alguna de les mercancies que ell ha comprat. A la Pobla participen en guanyes supermercats Dia i Lidl, a més de l'hipermercat Carrefour. Des del Banc d'Aliments es fa una crida a col·laborar durant el cap de setmana i poder igualar o superar la mostra de solidaritat que ja es demostra l'any passat quan s'ha replegat més d'un milió de quilos de menjar. La campanya de la Gran Col·lecta es fa a tota Espanya amb més de 10.000 centres adherits. La millor manera d'aprendre valencià és començar a parlar-lo. Amb aquest objectiu es creava fa 10 anys el Voluntariat pel Valencià. El programa es presentava divendres passat a la Pobla i l'objectiu és posar en contacte persones que vulguin aprendre'l amb aquelles que tenen una horeta per conversar amb elles. La Regidoria d'Educació i la de Cultura han presentat de manera conjunta la iniciativa de Voluntariat pel Valencià a la Pobla. Es tracta d'un programa d'escola valenciana pel qual les persones valencianoparlants s'ofereixen a ensenyar a parlar a altres que en volen aprendre. La cara visible del programa de voluntariat pel valencià és Dariana Groza. Ella és d'origen romanès i aprengué l'idioma amb este programa. Jo soc de Romania, sí, la meva llengua materna és el romanès. I després això que viuen, que venen persones i em diuen és que jo no parlo valencià perquè els meus pares són de Conca i no parlen valencià. Jo els dic, doncs els meus viuen a 3.000 quilòmetres d'ací, en la vida parlaran en valencià, però això no vol dir que jo no parle. Ara promou que més persones puguen aprendre'l gràcies a l'ajuda d'altres. Dóna molta satisfacció per al voluntari fer que una altra persona parli valencià per ell. Jo ho he fet i me sent fantàstic. Cada vegada que l'escolte parlant, el meu aprenent,
Darien ha demanat a aquells que tinguin una hora a la setmana que s'oferisquen per ensenyar a algun veí a parlar el valencià. No cal tindre grans coneixements de la llengua, només parlar-lo i tindre ganes d'ajudar a altres. El voluntariat pel valencià és conversa en valencià. Una hora a la setmana, un mínim de 10 setmanes, dos persones es troben i parlen en valencià, simplement. Qui és l'aprenent? Qualsevol persona que vulgui aprendre. Estranger, d'ací, no importa. Una persona que no parle. Qui pot ser voluntari? Qualsevol persona que parle valencià. Un llaurador de l'horta, un metge, un profe, que parle valencià. No demanem que fora mestre, perquè realment el que volem és que la gent se llance a parlar. Des de la regidoria de Cultura s'ha manifestat l'interès per implantar esta iniciativa de voluntariat pel valencià. També la regidora d'Educació ha manifestat l'interès del govern municipal de potenciar la nostra llengua. Les persones que estiguen interessades a ser voluntàries o a aprendre valencià conversant amb altres poden posar-se en contacte amb l'oficina Aviva de l'Ajuntament. Així es faran parelles lingüístiques. Personalment, com a tècnica, el que tracte de fer és un seguiment del funcionament de la parella lingüística. I ells em van comentant el que aprenen, quins temes han tocat, quins no, si a vegades utilitzen el quadern de suport que els oferim, perquè van tocant en cada sessió determinats corpus lèxics, o a vegades no fa falta, a vegades s'entenen bastant bé i ells mateixos proposen temes o eixides. La iniciativa, a més de poder conversar en valencià i ensenyar a algú la nostra llengua, vol incidir en l'hàbit lingüístic dels valencianoparlants i consolidar la idea que el valencià ha de ser llengua d'acollida per ensenyar als nouvinguts. El programa de voluntariat pel valencià complix 10 anys. Des de l'Oficina de Promoció del Valencià s'han repartit prop de 9.000 bosses per a productes hortofrutícoles. S'han distribuït pels diferents negocis de la Pobla que s'han adherit a esta campanya. Són les bosses que des de la setmana passada es poden trobar a moltes fruiteries i verduleries de la Pobla. Des de l'Oficina de Promoció Lingüística s'han repartit en tots els negocis de la localitat. Són bosses de paper reciclat amb la nomenclatura de fruites i verdures en la nostra llengua. En total, més de 8.500 unitats entre grans i xicotetes perquè els clients puguen emportar-se els productes a casa amb elles. Tots els negocis que participen d'esta iniciativa han col·locat les bosses al costat dels productes perquè els clients puguen optar per elles a l'hora de comprar. Les bosses les han fetes la Diputació de València dins el programa de normalització lingüística i amb la col·laboració de l'Escola d'Art i Superior de Disseny de València. S'han distribuït en aquells municipis que, com el nostre, s'han adherit a esta campanya de promoció del valencià. En la Pobla, 9 tendes s'han sumat a la campanya per mantenir i recordar el nom, com sempre s'han conegut fruites i verdures. Este cap de setmana s'han celebrat les últimes proclamacions falleres. La Comissió del Mercat celebrava dissabte este acte amb les protagonistes Olga Rubio com a fallera major, Adara Ponce com a infantil i el president infantil Diego Aznar. Ells ens han contat com visqueren este acte. L'acte de la proclamació ahir va ser molt emocionant. Va ser de moltes sorpreses, tant familiars com d'amics, perquè no tot l'arribada dels meus amics jo no me l'esperava, va ser per part de la meva família i sobretot molt emocionant, perquè la meva germana era la presidenta i bueno, tot l'acte va ser molt emocionant. Enguany vaig decidir ser fallera major perquè la meva germana era presidenta. No, encara no hi havia ningú que s'hagués presentat i aleshores pues, vaig dir que jo ho seria. I perquè fa 10 anys jo vaig ser presidenta infantil amb la meva germana que va ser major. Aleshores vam decidir que seria molt emotiu tornar a ser juntes aquest any. Els actes que més m'agraden de la meva falla són sobretot els que s'organitzen a nivell pues, les paelles, els sopars, també tots els que s'apuntem, com per exemple a la pilota valenciana, o ja dintre de les falles pues, anar a les ofrendes, o com pot ser als premis o als passacarrers.
m'agradaria convidar a tota la comissió, totes les falles, a participar a la nostra falla, que vinguin tant a les discomòbils com als sopars, com a tots els actes que s'organitzen. L'acte de la meva proclamació va ser molt emocionant perquè varen haver moltes sorpreses. Enguany soc fallera major infantil perquè m'agraden molt les falles i m'agrada molt vestir-me fallera. Els actes que més m'agraden són les paelles, els sopars, la pilota valenciana i de falles la presentació, els premis, l'ofrena i la crema. Vos convide a que participeu en tots els actes, en Olga, Marina, Diego i jo. L'acte de la proclamació va a ser molt emotiu, molt emocionant, perquè estaven presents la meva família, amics i fallers. President infantil de la meva falla, perquè tinc una bonica edat per a disfrutar-ho. Els actes que més m'agraden són la proclamació i la presentació. Per a mi és un privilegi compartir aquest any amb Adara, Olga i Marina. Vos convide a participar en tots els actes. També els fallers de la plaça de l'Hort celebraven la proclamació este cap de setmana. Ho feien al seu casal, amb Macarena Aragó com a fallera major, la infantil va ser Irene Ordóñez i el xiquet Borja Cabrera serà el president infantil. L'acte de la meva proclamació sigue molt emotiu, estàvem molt nerviosos, la veritat, no sabíem si anem a fer-ho bé o anem a fer-ho mal, i la veritat que vingué molta gent, la gent molt contenta, sigue molt bonic, Matías, va ser el seu primer any de president, mos digué coses molt boniques i un acte per no oblidar-ho. Este any m'han triat com a fallera major, ha costat un poquet a la falla buscar fallera major, però bueno, al final jo també tenia un poc d'il·lusió i entre tots pues, m'han animat i m'han ajudat a donar el pas i la veritat que no em vaig arrepentir perquè després de lo que visqui ahir, la veritat que no se me va oblidar en la vida. Els actes que més m'agraden de durant totes les falles, el més emocionant és l'ofrena a la Mare de Déu. I després també... Pues te podria dir la crida, la presentació és un acte molt, molt, també molt emotiu i això, tots, quasi tots. Convidé a tots els meus fallers de la meva comissió a que vinguin a acompanyar-nos, a mi, als infantils, a viure les falles al màxim, que se vistan, que ho disfruten amb nosaltres, perquè va ser un any que no anem a oblidar-ho mai i que s'animen a participar en tot. L'acte de la meva proclamació va ser molt divertit perquè vingueren a replegar-me, ballaren, me ficaren al mig junt al meu cosí Borja i després anarem a per Macarena, pujarem i després la falla, aunque me fiqué molt nerviosa, m'ho passé molt bé amb tots els meus amics i familiars. Este any he decidit ser fallera major infantil de la falla plaça de l'Hort perquè tant com ma tia, tant com mons pares, tant com la meva família, deien que seria una experiència inolvidable i que m'aguanava a passar molt bé junt al meu cosí i junt a la meva fallera major. Els actes que més m'agraden són l'ofrena perquè anem a pujar el ram a la Verge del Rosari
i la presentació, perquè sé que com en avui vaig a ser la fallera major infantil, vaig a tenir que ficar la bandera a tots els xiquets i ficar-me al mig de l'escenari i me ficaré un poc nerviosa, però sé que ho faré molt bé. Vull desitjar a tots els xiquets que vinguin als actes perquè segurament va passar molt bé i que tots els xiquets que no les agraden vestir-se que s'animen un poquet perquè és molt divertit. L'acte de la meva proclamació va ser molt, molt emocionant i me'l vaig passar molt bé. Primer van venir a ma casa amb la dolçaina i el tabalet i el grup de dansades a fer la demanada. I després al casal. Va ser tot molt bé i me'l vaig passar molt bé. Vaig decidir aquest any ser el president infantil de la Falla Plaça de l'Hort perquè la meva cosina Irene també anava a ser la fallera major infantil. En resum, m'agraden tots els actes, però els que més m'agraden són la presentació, que enguany em fa molta il·lusió perquè vaig a rebre, com a recent nascut, el meu germà net Mario. I l'any de fum, que se tiren molts quilos de petardos. Vull convidar a tots els fallers que se diverten en tots els actes que són molt bonics. Divendres es presentava a la Casa de la Cultura el llibre El metge del rei. La novel·la ens convida a viatjar al segle XV de la mà d'un dels metges valencians més il·lustres d'aquell temps i a conèixer millor la nostra història. L'autor Joan Olivares ha presentat a la Pobla la seva novel·la El metge del rei. L'escriptor d'Otos acudia a la biblioteca per explicar els principals detalls d'esta obra que va ser Premi Enric Valor l'any 2014 per part de la Diputació d'Alacant. El metge del rei és una novel·la històrica que parla d'un metge xativí que va plegar a ser el metge del rei Ferran el Catòlic, primer catedràtic de Medicina de la Universitat de València que estudiava a l'edat mitjana en la nostra llengua i un personatge que Olivares tenia molt d'interès a descobrir. Era un dels personatges més influents de la València de l'època, una València, evidentment, capital d'un regne en plena expansió, en un progrés impressionant. Ens trobem en una ciutat viva, plena d'activitat, plena de cultura, i en aquest context explica una vida inventada, perquè no queda res documentat de la seva vida privada, jo la reconstruïsc. Una vida inventada d'un personatge real que ens conviden a viatjar a la València del segle XV, Es tracta d'una novel·la històrica amb la qual es pot recórrer l'època de més esplendor de la nostra història. Jo crec que es pot, diguem, capbussar en la història, segurament el moment de la història més interessant del País Valencià, del Regne de València, perquè podrà, diguem, intercanviar o sentir les opinions, les converses que es tenien en aquella època, veure una miqueta com estava organitzat aquella societat, una societat culta, veure quines eren les prioritats, com es vivia, perquè jo he intentat reconstruir, la novel·la està molt documentada, fins i tot els costums, les maneres de divertir-se, de viure, de menjar, de dormir, tot això, i jo crec que a la gent, als valencians, els agradarà molt entrar en aquella època tan fonamental en la nostra història i al mateix temps tan desconeguda. Una novel·la que recrea un dels moments claus de la nostra història a través de la mirada del seu protagonista, un personatge que defensava la llibertat de pensament per damunt de tot. El problema és que en aquella època de gran esplendor passen una sèrie de fets, sobretot el casament dels Reis Catòlics i la posterior creació de la Inquisició, que una miqueta regiren la història de València, li peguen la volta i de ser la capital més important de la Corona d'Aragó comença una decadència. Una història que l'autor convidava a conèixer. Joan Olivares és professor i escriptor i les seues obres han rebut diferents premis literaris. En la presentació del llibre l'ha acompanyat la regidora de Cultura, Beatriu Palmero, a destacar la gran qualitat de l'autor valencià i ha animat els assistents a llegir-lo.
Diumenge era el dia de Santa Cecília, patrona dels músics, i a la Pobla la Corporació Musical ha celebrat diferents actes durant el cap de setmana. Un d'ells l'homenatge que cada any fan els músics a Joan Lázaro Blasco, fundador de la banda de la Pobla. El cap de setmana més pròxim al dia de Santa Cecília és un cap de setmana ple de festa i actes per part dels membres de la Corporació Musical. La festivitat de la patrona dels músics sempre arriba acompanyada de diversos actes. Un dels més populars és la cercavila que es celebra per als carrers del poble i que es va celebrar dissabte de vesprada. A part de lo que vam fer ahir, que va ser el concert, avui anem a fer un passacarrer, anirem al carrer Lázaro y Blasco, el que va fer ser fundador de la Corporació Musical, i farem una ofrenda pues, al Monolito, el Monolito que vam inaugurar l'any passat, i des de la Corporació pues, se vol que siga el passat de la Corporació i també siga el referent del futur de la Corporació Musical. Després d'allí anirem a fer-li la missa a la nostra patrona. Allí la missa estarà cantada per el cor de la Pobla i un quinteto, i després d'ahir pues, acabarem ja en un sopar de germanor. La seu de la Corporació va ser el punt de trobada de tots els seus membres. Els integrants de la banda de música, la banda juvenil, la junta directiva i socis de la Corporació van participar de l'acte que tenia la imatge de Santa Cecília com a protagonista. La cercavila va discórrer per Colón en direcció al carrer de Joan Lázaro y Blasco. En arribar al punt on l'any passat es va inaugurar una escultura en honor dels 150 anys de vida de la Corporació, es va fer una ofrena floral en memòria de tots els que han passat per la Corporació des que es va fundar. La foto de família dels músics participants va ser el colofó a esta cercavila. Veiem ara l'agenda cultural i la programació prevista per als pròxims dies. Divendres a les 7 es fa una xerrada informativa de conscienciació sobre el maltractament animal. L'organitza l'Associació per a la Igualtat Animal i començarà a les 7 de la vesprada. Es farà a la Llar Jove i rep el nom Adopta un amic. També divendres de nit es fa Cafè Teatre, actuarà el grup Jazzbona Big Band, que estarà acompanyat pel grup de ball de l'Escola Black Bottom de València. Serà un acte que es podrà veure per primera vegada a la Pobla. A les 9:30 al Centre Social serà el sopar amb entrepà de casa i tot seguit començarà l'espectacle. Per al cap de setmana hi ha cinema a la Casa de la Cultura. Es pot veure la pel·lícula espanyola Mi Gran Noche, una pel·lícula que recrea la gravació d'unes grans festes de la nit de Cap d'Any per a la televisió. Una pel·lícula amb una estrella indiscutible, Alfonsino, i centenars de figurants tancats uns dies en uns estudis per a este programa. Una comèdia d'Àlex de la Iglesia que podran veure dissabte a les 10:30 de la nit i diumenge a les 7. Dissabte a la Casa Gran se celebra una mostra d'indumentària valenciana. Roba l'antiga està basat en la manera de vestir de les classes populars de finals del segle XVIII i principis del XIX. L'acte està dirigit per Pilar Igón, especialista en la reproducció de peces originals d'esta època. Es farà a les 7:30 a la Casa Gran. Dimarts aplega l'Hora del Conte. L'activitat serà a l'Aula Polivalent de la Biblioteca i es fa en dues sessions, a les 5:30 per a xiquets fins a 4 anys i a partir de les 6 per als majors. El contacontes d'esta setmana és en anglès. I dimarts a les 6:30 es reuneix el taller d'escriptura creativa. L'activitat l'organitza la biblioteca i va destinada a aquelles persones que els agrada escriure i aprendre a contar històries.
Obrim el bloc dels esports i comencem amb el cross de la Manguilla. La prova plegava enguany a la 6a edició. Des de les 9 del matí començaven aquestes carreres amb més de 500 inscrits en diferents categories. Durant 364 dies a l'any, la Manguilla és un paratge per a gaudir de la natura i la tranquil·litat. Però un dia a l'any es transforma en un circuit de carreres on per 6è any es disputava el cross de la Manguilla. Una de les últimes proves esportives multitudinàries de l'any a la Pobla. Un circuit de 2 km a recórrer 3 vegades és el que esperava els participants. Una àrea forestal amb pedres i un terreny irregular eren les principals diferències entre esta prova i la resta de carreres populars. Les carreres populars són d'asfalt. Així és un camp a través, un cross, que en este puesto que tenim a la Pobla l'organitzem, un paratge natural, i l'aprofitem. I se tracta de camins de muntanya i d'horta, que la diferència és això, que així no se toca res d'asfalt. Un any més, les inscripcions d'atletes van ser altes, tant en les categories d'adults com a les més menuts. El cross és una de les tres carreres que el club d'atletisme organitza durant l'any. Les altres són la volta a peu i el gran fons. Una prova d'atletisme popular que ajuda a promocionar este paratge natural municipal i que obliga el club a desplegar un dispositiu organitzatiu amb quasi tots els seus membres. L'inconvenient d'una carrera popular que així per el circuit no podem albergar a un número de participants com en una carrera popular, que són carreres amples, i de lo que se trata esta carrera és de fer carreres per categoria, que ens porta tot el matí l'organització de l'evento de les carreres, des que es comencen els majors fins que acaben els xupetins a última hora. Contem en un dispositiu d'organització de vora de 60 persones, més l'ambulància que tenim així, la policia, que ve a ajudar-nos també. A les 9 del matí començaven les carreres. La primera en donar inici estava marcada per als sèniors i júniors masculins. Dos categories unificades en una única carrera que van deixar els dos guanyadors més ràpids del matí. En sèniors, des del principi es van destacar tres corredors i amb xicotetes variacions ells van ser els tres primers al pas per meta. El sènior masculí va ser Domingo Muñoz amb un temps de 22.02, seguit de prop per Francisco Javier Ortiz, 3 segons per darrere, els dos del club Tridimonis. Tercer, a més d'un minut, va ser José Antonio Pérez. La carrera ha sigut prou divertida, és el primer cross que feia. Estem en fase de pretemporada i res, així en el company vull apretar un poquet. La primera volta de reconeixement, se'n queda 3 de seguida sols i en el quilòmetre d'uns 500 ha fet un canvi de ritme i ja ha sigut decisiu per a aconseguir la victòria. Res, al final es fa un poc dur, però bé, disfrutant. Amb 25.08 va passar per meta el campió dels juniors masculins. Ell és Héctor Puerto. Hem començat prou ràpid, de veritat, perquè era una miqueta cap avall i hi havia un altre xic que coneixia, que se diu Puchades, i ell anava primer tot el rato, jo anava una miqueta darrere, guardant les distàncies, però a partir de la segona volta he vist que se quedava una miqueta d'apretar, adelantat i ja fins al final a tope. La segona carrera del matí era per als veterans A, però el qualificatiu de veterans només era aplicable per l'edat. El temps dels dos primers podrien haver estat perfectament per a disputar la carrera absoluta. L'edat no es va notar en les cames dels participants. Per meta va ser José Valverde amb un registre de 22.38, seguit per Joan Antoni Ferrer, 10 segons més tard, i com a tercer al pòdium, David Rodríguez. La primera volta que vinc així, vinc a preparar un poquet del cross per la setmana que ve, i un poquet de pedres, però el circuit està molt entretingut, o sigui, està molt bé, prou ràpid en alguna zona, d'altres un poquet de pedregores, però m'he trobat a gust, prou a gust. I després, moment per als veterans B, una categoria que va deixar com a guanyador amb un temps de 25.09 a Vicente González, seguit d'Alfredo Campo i de l'atleta local Paco Hidalgo.
La verdad es que en la mañana está un poco desapacible, el aire molestaba un poquito, pero bien, se ha podido correr bastante bien. La carrera, el recorrido es bastante suave, el único problema que había es que hay mucha piedra suelta y eso te hacía tener que pisar con más cuidado para evitar deslizamientos y esguinces, pero bueno, la verdad es que por lo demás el terreno estaba muy bien y el recorrido es bastante distraído, es decir, es un terreno que te permite desconectar el sufrimiento de la carrera y centrarte un poco en el paisaje. Por lo demás, la carrera se ha formado un grupo al principio de tres corredores. En la primera vuelta hemos descolgado uno, en la segunda he podido descolgar a mi compañero y al final los últimos kilómetro y medio prácticamente los he corrido en solitario sin bajar la tensión porque venía por detrás, pero bien, la verdad es que la carrera ha sido muy distraída y muy, muy agradable. La anécdota del matí la va a protagonizar un dels participants d'esta categoria de veteranes B. Va fer els 6 quilòmetres de recorregut descalç, una forma de correr i participar molt diferent. En principio es más divertido porque te tienes que adaptar al terreno de una forma muy flexible. Es un poco una aventura porque cuando vas a una carrera no sabes qué te vas a encontrar y de alguna manera pues te da más emoción y luego es más natural, el cuerpo lo agradece. Yo ahora no tengo ningún tipo de sobrecarga, aunque fuese más rápida tampoco la tendría y bueno, me gusta mucho más. I per últim, la carrera de dones, una carrera que unificava categories. Des de l'eixida fins a la meta, una única i destacada protagonista, Maripaz Domingo. Des del principi va imposar un ritme altíssim i va competir sense oposició. Guanyadora de les dues últimes voltes a peu de la Pobla, a la suma també un cross de la Manguilla. Va a ser guañadora en veteranes y Alba Badenes en juniors. Pues la verdad es que la carrera me ha gustado mucho, está muy entretenida, muy distraída, tiene sus bajaditas, sus subiditas, está muy bien, la recorrida me ha gustado mucho y aquí en mitad del monte pues el paraje está muy bonito. Muy contenta, me he encontrado muy bien, la verdad es que me he encontrado muy bien. En acabar estas carreras, moment per a lliurar els trofeus als campions de totes les categories d'adults. Membres de la directiva del Club d'Atletisme, junta a la regidora d'Esports, Iris Marco, van ser els encarregats de fer entrega dels premis als millors de cada categoria. I per al final, les carreres dels més menuts. Els atletes del dia de demà també van desafiar les baixes temperatures competint de manera nombrosa, garantint el futur d'aquest esport. Vinga, tercer classificat. El primer equip del Club Bàsquet Pobla s'ha estrenat este cap de setmana a casa. Problemes amb el marcador electrònic havien obligat a fer canvis al calendari. Dissabte passat jugaven al pavelló el seu primer partit, on aconseguien guanyar al Benicarló. Setena jornada de Lliga per al Bàsquet Pobla i primer partit com a local amb la visita del Club Bàsquet Benicarló. Els de Castelló, que arribaven a la Pobla amb només una victòria, no pareixien abans de començar uns rivals amb capacitat de fer que el debut a casa fora mal. Ja en la pista, la classificació no era el reflex del que estava veient la pilota en xoc. El Benicarló va eixir fort i va tindre el protagonisme els primers minuts. Des de la Pobla van reaccionar i encara pogueren acabar el quart amb 8 punts per davant. Al segon quart, la cosa ja canviava per a bé i el Benicarló no va ser capaç de seguir el ritme dels de casa i ahir es van obrir distàncies al marcador que van permetre que els de la Pobla dominaren el descans amb prou facilitat, un partit que havia començat siguent difícil. Al pas per vestidors es guanyava 43-28. La segona part guardava un guió idèntic. El Benicarló tornava a jugar millor i retallava distàncies els primers minuts, però els de la Pobla van saber jugar bé amb el marcador. Els visitants no aconseguien mai baixar dels 10 punts de desavantatge i amb el pas dels minuts i 7 factors es deixava sense opcions de remuntada. Els de la Pobla tiraven d'ofici davant un equip que ho va intentar de totes les maneres. 12 punts de diferència per aquests de la Pobla aconseguiren la cinquena victòria en 7 partits. Hem començat bé, hem començat en primer quart fort, aquells han començat jugant molt dur, i hem mantès una bona distància en tot el partit i el tercer i últim quart ens han apretat un poc, però jugant bé hem pogut treure el partit. El primer partit que jugàvem en casa, en aquesta categoria no se pot donar res per guanyar ni res per perdut i n'he de competir-los des del principi fins al final. Hem anat bé des del principi, tercer quart hem baixat un poc la guàrdia, però hem sabut tornar al nostre xoc i al final 13 dalt, un bon resultat per anar allí i defendre
defendre la victòria. A la setena jornada de Lliga ha arribat el primer partit com a locals. El club s'ha vist obligat a canviar partits perquè el marcador no funcionava, però a partir d'ara el calendari ja no patirà modificacions. El marcador no funciona i bueno, estem ara l'Ajuntament ja s'ha ficat mans a l'obra perquè puguem jugar més partits així, com que ja ens havien dit que ja està comprat i que ja està tot en ordre. Hem vingut perquè el primer partit és amonestació simplement i ara ja és moment de que arreglen les instal·lacions i puguem jugar en casa perquè el mes de febrer ens toca tots sencer en casa, ja que sis primers partits no hem pogut jugar ningú així. L'equip competeix en guanya la categoria autonòmica. Fins al moment els resultats estan acompanyant i no es nota el competir una categoria més que la temporada passada. El bloc és el mateix que l'any passat, la idea és la mateixa que l'any passat, la il·lusió és la mateixa que l'any passat, la categoria és el que canvia, així que n'hi ha que seguir i ja està. Bé, per ara pareix ser que anem molt bé i pensem que no va ser així tota la temporada perquè hem començat molt bé i molt millor del que esperàvem. Entonces, esperem seguir igual, encara que serà complicat mantenir el mateix nivell. La pròxima jornada el bàsquet Pobla visitarà a l'Onda. A hores d'ara els dos equips estan empatats a victòries i derrotes en la classificació. Des de la Pobla són tercers i l'Onda quarts. Bon resultat per al primer equip de bàsquet Pobla. Veiem ara este i altres marcadors que ens ha deixat el cap de setmana. En futbol, el Baigonense rebia el Mas de Tous al Paterna B. Duel entre equips de la zona alta de la taula que finalitzava amb repartiment de punts. El gol de David Corell posava l'1-1 definitiu. S'ha jugat ja un terç del campionat i els de la Pobla són tercers a la taula amb 20 punts a 3 del líder, el Rayo San Antonio de Benajever. Este dissabte el Baigonense visitarà el Barranquet de Benaguasil. En Lliga de Veterans, el Mas de Tous acollia el partit més important de la jornada. La Pobla es desfeia del segon classificat, els veterans al Masera per 1-0. El solitari gol va ser obra de Sergio. A més, aprofitava la derrota del líder per a situar-se de nou al més alt de la taula. Després de 10 jornades, són primers amb 22 punts. Este cap de setmana visitarà el Municipal de Foios per tal d'enfrontar-se al Café Bachata. En bàsquet, com hem vist, la Pobla aconseguia la victòria al Pavelló d'Esports per 74-62 davant el Benicarló. Tres victòries consecutives que col·loquen els xics de Gavi Fuster en la quarta posició amb 5 victòries quan s'han disputat 7 jornades. Diumenge de vesprada visitaran la canxa de l'Onda, 5è classificat, amb les mateixes victòries que els poblans. En primera zonal, la Pobla B defenia lideratge a la pista del Vetera i no van donar cap opció a l'equip local. Victòria per 34 punts de diferència, 53-87. Els poblans acumulen 6 victòries consecutives que els mantenen una setmana més com a líders de la categoria amb només una derrota. Diumenge de matí, nova jornada al pavelló municipal, on els veterans rebran el Puçol. Per últim, en tenis taula, en la categoria superautonòmica, la Pobla aconseguia la victòria al pavelló d'esports davant la de València per 4-2, amb 2 punts de Lluís i un de Víctor i Ernest. Després de 7 jornades, el club tenis taula de la Pobla és quart amb 3 victòries. En primera autonòmica, la Pobla s'imposava al Burjassot per 5-1. Manu Palacios i Sergi Gómez aconseguien 2 punts i l'altre era obra d'Àlex Mititica. Amb 6 jornades disputades, els poblans són 600 amb 2 victòries. Anem ara en pilota perquè el campionat de Dicom està a punt d'acabar i tal com va anar la partida de dissabte podria haver finalista de la Pobla. L'equip A va aconseguir vèncer el Manises en la partida d'anada de les semifinals. El campionat de trinquet Dicom 2015 està arribant a la seua fi i l'equip A del club de pilota va disputar l'anada de les semifinals a casa contra el Manises. El trinquet municipal va viure una vesprada de pilota intensa i emocionant mirant com un dels seus equips es jugava part de les opcions de ser finalista. Amb el va de bo molt en xoc per als dos equips. Primers xocs molt igualats, però el Manises pronte va agafar el protagonisme de la partida, deixant els de la Pobla, que vestien de roig, amb poques opcions. Després del 20-20 dels primers compassos de la partida, tot es va trencar i els de Manises, de blau, es van distanciar al marcador ficant-se per davant 25-45. Pareixia que ni Javi, ni César, ni Ivan anaven a tindre una vesprada satisfactòria, però ahir va canviar la partida. El trio de la Pobla va emprendre a jugar a pilota en majúscules, amb agressivitat i sense pràcticament errades. El xoc era espectacular i emocionant, a punt va estar la partida de vore com els equips empataven a 45. Es va tindre el bal a favor. No es va tancar el xoc i els de Manises tingueren 3 bal que van defendre els de la Pobla. Al quart ja no va poder ser i del possible empat a 45, la partida es mantenia amb avantatge per als visitants 40-50. Però la balança ja estava del costat des de casa, que van tindre l'ànim dels aficionats en tot moment.
La remuntada ja era imparable i amb 60-55 Javi, César i Ivan ja manaven al marcador. Tant d'esforç no es va pesar al final i l'anada de les semifinals es va guanyar per 70-60. La partida és complicada perquè és que jugar en aire i més en este trinque que està descobert, l'aire condiciona molt la partida, se juga molt incòmodo, jugues gelat, la pilota no fa el que té que fer, però bueno, els comencem un poc gelats, ells estan més en la partida. Se fiquen quatre xocs per davant, però bueno, nosaltres no parem i ho intentem fins al final i bueno, hem arribat igual a última hora i bueno, la pilota ha volgut que guanyem nosaltres i a la setmana que ve ja per totes. La partida ha sigut molt complicada, com bé ha dit Ivan. Comencem un poc girats, ens costa trobar una pilota que ens agrade. Ells, se nota la veterania de Vicent, se nota molt. I el bo que no m'ha abandonat en ningú moment i s'han ficat en la partida i al final ha volgut la pilota que guanyarem. Només dos xocs d'avantatge per a la partida de tornada. Una partida que, pel que es va a veure dissabte, serà molt complicada. Si guanyem dos xocs de diferència, hem d'anar fent 65 guanyem, però hi ha que anar a guanyar la partida i no assegurar, perquè si no, no farem res, hi ha que anar a guanyar. La setmana que ve, a lluitar altra vegada amb força i esperem a veure si tenim l'afició que hem tingut avui. El trinque de Manises dictarà sentència i de la partida de tornada i serà un finalista de la primera categoria de l'Edicop 2015. I també este cap de setmana hem tingut pilota fallera. Veiem ara els resultats que deixava la jornada de Lliga. Fins ací, dijous notícies. Recorden que poden veure este mateix informatiu en les diferents repeticions del cap de setmana a la nostra pàgina web i al canal de YouTube. També que poden seguir-nos a Facebook. Per la nostra part, és tot. Nosaltres tornarem dijous que ve amb tota l'actualitat dels pròxims dies. Que tinguin una bona setmana i els esperem. Adeu.